Tranquil·litat atmosfèrica que es tradueix amb ambient assolellat a Menorca i també amb vent en conjunt bastant fluix. Algunes pinzellades de nuvolats alts a primeres hores del matí que a poc s'han anat esveint i temperatures en aquests moments a Menorca entre els 26 a 28 graus. Bon dia, temps plàcid en conjunt. A poc, de cada vegada se va encalentint aquest temps i sobretot haurem d'estar pendents dels pròxims dies a partir de diumenge, quan realment ens arribarà la primera glopada d'aire ben càlid i pareix ser que serà la protagonista, sense cap dubte, durant tota la setmana que ve. De moment, en temperatures, en aquest moment, s'entona dels 32 a 33 graus, aquí on fa més calor a l'interior i nord de Mallorca. Veiem fotografies d'aquestes darreres hores i en aquest cas d'ahir cap vespre des de la costa d'en Blanes, una imatge nocturna des del Puig de les Bruixes en la lluna que ja no acaba de ser plena. Sortir de sol avui de matí des de la colònia de Sant Jordi amb algunes pinzellades de nuvolats alts un poc més baixos. Era la sortida de sol des de Barcelona. Ens enviaven aquesta fotografia. Ara tornem cap a la platja de Muro també amb aquesta placidesa a primeres hores del matí. Anem fins a Menorca també. Aquestes pinzellades de nuvolats alts que, sobretot a Menorca, s'han esveït més ràpid en el cas de Mallorca i també, sobretot a Eivissa i Formentera, sí que han durat un poc més. Bé, i parlem de més qüestions, perquè, de fet, hem de parlar tant de les temperatures que tenim ara mateix com també de l'estat del cel. Anem a veure, primer de tot, una càmera situada a Menorca, des de dalt del Toro. Magnífica aquesta càmera que ens mostra com ara mateix tenim sol, algunes pinzellades de nuvolats alts a l'horitzó i no tenim dades de temperatura ni tampoc de vent en aquest indret de Menorca. I de Menorca anem a una altra càmera, anem a la Serra de Tramuntana, 1.000 metres d'altura, també contents de poder-vos oferir aquesta càmera nova situada al Fàbia. Tenim, mirant cap a la porta de Solla, 21 graus al vent de migjorn en aquests moments. I per acabar, anirem cap a les Pitiuses. Primer de tot, anem a veure la càmera situada al port d'Alcúdia. Aquí sí que fa més caloreta, en torn dels 29 graus a vorera. Demà el vent comença a ser ja de gregal en aquest indret. I ara sí que anem cap a les Pitiuses per veure com allà encara tenim alguns nuvolats prims que deixen aquest cel més blanquinós, 24 graus. Ara mateix a Sant Rafel, però la humitat és més elevada, més sensació de basca. I també cap al ponent d'Eivissa ja arribem als 30 graus de temperatura. Anem a parlar ara mateix de les temperatures mínimes d'aquesta passada matinada que en conjunt han pujat una miqueta respecte ahir i ja trobant les primeres nits tropicals no han baixat dels 20 graus. Tant a Eivissa, a Vila, com també en els Pujols, sí que a punts de l'interior de Mallorca i també de Menorca es quedaven entre aquests 16 a 18 graus de mínima. Imatges del satèl·lit Meteosat que ens mostren com a primeres hores del matí teníem més ennigolades que no dies passats, sobretot cap al sud, a Eivissa, Formentera, després a mitjana de matí també han arribat a punts del ponent de Mallorca, ja s'havien esveït a Menorca i, de fet, a partir de les 11 a les 12 també començaven a arribar cap al sud de Mallorca en conjunt, però tenim aquest temps ben estirat a bona part de les illes. Parlant ja de la previsió dels mapes del temps que ens indiquen, uns propers dies podríem dir marcat pel temps anticiclònic i això sí, la glopada d'aire càlid del moment quedam un poquet al marge, se'n van cap a la banda del sud d'Itàlia, aquí de retruc també tenim aquestes temperatures altes, però que ja vos comentem que a partir de diumenge tot això canvia. De moment aquí ens quedam amb aquestes temperatures, si fa no fa, sense gaires canvis, amb màximes de 32 a 33 graus. Això ho podrem veure millor amb aquesta previsió de temperatura per les pròximes hores. Demà, en mínimes, sense gaires canvis, però serà, sobretot, demà migdia, quan tornarem a tenir aquest valor de 32 a 33 graus a bona part de l'interior nord de Mallorca, també a l'interior nord de Menorca, i fins i tot també pujarà un poquet demà la temperatura cap a l'interior d'Eivissa, però en conjunt màximes de 32 a 33 graus. La previsió marcada avui cap vespre pel domini d'aquest cel estirat, algunes pinzellades de nuvolats alts encara a Eivissa, Formentera, també al sud de Mallorca, el vent que seria de component sud, en qualque cop moderat,
preferentment cap al nord amb d'Eivissa, però així i tot la mà que estarà ben tranquil·la. En tot cas, qualque redal ja de maró cap al sud amb de les Pitiuses. Vent de mitjona també en el cas de Mallorca i Menorca, en qualque cop moderat, però en conjunt tindríem vent que no superarà els 30-35 km per hora. Demà pot ser canvi. Segurament les mínimes un poquet més altes que les d'avui, mínimes novament en torn dels 18-21 graus. Podríem tenir sobretot a vorera demà i màximes fins als 28-30 graus. A l'interior d'Eivissa també podrien arribar als 32-33 graus cap a l'interior i nord de Mallorca, i el dematí de prest també estaríem pendents de qualque boira que hi pot haver preferentment a l'interior de Mallorca, després algunes petites ennivades, però en conjunt ambient assolellat, màximes també en torn dels 30 graus a Menorca. Hem de dir que a partir de demà migdia ja s'imposarà aquest vent de gregal cap a la Serra Tramuntana i fins i tot cap al nord d'Eivissa, que podria ser també en qualque cop moderat. Pel que fa a l'estat de la mar, parlaríem de molta tranquil·litat, sobretot a Menorca, també bona part de Mallorca, en tot cas el que comentàvem, qualque petit redal de maró cap a Eivissa i a Formentera en conjunt, però el vent que no bufarà de més de força 2-3. A banda de previsió, pels pròxims dies baixarà de manera momentània i testimonial, podríem dir, la temperatura en vista a divendres, sobretot aquí on podria baixar un poc més, és aquí on s'enfilen amb el vent de component sud, això seria cap al nord de Mallorca, ja divendres entraria aquest vent de gregal, podria baixar entre 1 a 3 graus la temperatura en aquest indret, a la resta sense gaires canvis, segurament també a Menorca podria baixar una miqueta la temperatura. Un dia amb més nígols, sobretot nígols alts i mitjans, cap al nord de les illes, però pensam que aquí on estarà més tapat, més nígols, cap a Eivissa, Formentera, punts del ponent de Mallorca, aquí fins i tot no descartam que pugui fer qualque gota acompanyada de terra roja, ja després, a partir de mitjana cada vespre, més estones de sol. I la banda previsió pels pròxims dies, en conjunt, tranquil·litat dissabte, novament algunes boires a primeres hores del dematí, dissabte tranquil, però serà a partir de diumenge cap vespre, quan arribaria aquesta glopada d'aire ben càlid, per tant, temperatures que s'aniran per amunt, s'imposarà el vent que serà de llevant, i per tant, això fa pensar que els pròxims dies, tant diumenge, també dilluns, dimarts i fins i tot dimecres, haurem d'estar pendents les nits, sobretot a punts de la Serra Tramuntana, amb mínimes que poden ser ben altes i amb màximes a partir de dilluns per damunt d'aquests 35-37 graus. Després ja anirem avançant, però pareix a ser que es va confirmant aquesta primera glopada d'aire ben càlid, i la setmana que ve Sant Joan serà ben càlid, i el que comentàvem, a partir de diumenge entraria aquesta primera glopada d'aire que ve del nord d'Àfrica. Res més, que vagi bé. Adeu. Endesa ha patrocinat.